sols que per així no es veurà res. Vinga. Ui, es veu molt groc, Que sí que es veu groc. Sí. Es veu bé. Sí, no, aquesta es veu molt bé, sí. Bueno, les dues que tinc es veuen... Al ser blanc no sé què és pitjor, però Bueno, cada una té la seva cosa. Vinga! Enganxa't a tu! A la dreta, A la dreta! Tira, tu, tira. Anem més cap allà perquè si no ens perdrem al fora pista, allò és pista allà. Sí, més cap a dintre, cap a l'esquerra. Roca, roca. Ja saps el que hi ha. A la dreta. Esquerra, esquerra, al mig, al mig. A ver,
para el sitio.